talonatge és d'una paraula que ve del francès i que s'ha estandarditzat com la correcció de color, que es diu talonatge, que ve també de l'època del cinema. O sigui, abans, quan es corregia el color sobre la pel·lícula, es deia talonatge. I és una paraula que ha anat venint des de que va començar el cinema, pràcticament. Aquesta és la sala on es fa la decisió de color, tot el look que es dona a la pel·lícula. Normalment ara s'agafa d'un servidor, s'atalona i es torna a deixar en el servidor i queda a disposició de qualsevol de les altres sales per treballar. Normalment aquí ve el director de fotografia, junt amb el realitzador. A vegades ve l'agència, no sempre, i és on es prenen tot aquest tipus de decisió. No es decideix muntatge ni es decideixen efectes. Moltes coses es fan després en funció de les necessitats de postproducció, cromes i a més s'han de fer pensant en que després tot això s'ha d'integrar. I és una part bastant important del procés i cada vegada està agafant més importància. Abans es venia el material del laboratori amb la pel·lícula, la posàvem en el telecine i llavors es passava normalment tota la pel·lícula, es corregia el color tenint la pel·lícula físicament muntada en el telecine i es bolcava amb una cinta. Un cop fet aquest pas, el material ja ens quedava atalonat i decidit. Si s'havia de tornar a fer algun canvi, s'havia de tornar a repetir el procés. Actualment, el material s'escaneja, es guarda en un servidor com a fitxers DPX, que és un sistema d'intercanvi, un estàndard per cinema i televisió, i després, un cop tenim aquests fitxers DPX, que són logarítmics, són 10 bits logarítmics, s'atalonen, es corregeix el color. Llavors, sempre tenim el material original i el material corregit, d'aquesta manera. Amb la qual cosa sempre podem accedir al material original, tant per repetir el color o tant per fer algun efecte que necessitéssim recuperar algun matís que s'ha perdut amb la correcció de color. El més normal és, per exemple, quan es fa un croma, que ara poden permetre's menjar-se el color del croma, perquè com que tenim el material original, podem utilitzar-lo per fer saltar aquest croma. Que abans tenies l'obligació de conservar el color del croma. Ara en aquest cas ja no, el qual dona molt més joc. Un altre avantatge que hi ha ara és que, com que s'escaneja més gran del format en el qual treballem, tota la postproducció es fa en un format d'imatge més gran. Si estem parlant que el resultat ha de ser televisió, a PAL, s'escaneja a 1K. Si el resultat és en HD, s'escaneja a 2K. 1K seria uns 1.000 píxels de resolució horitzontal i 2K serien 2.000 píxels de resolució horitzontal. Llavors, depenent si és 16:9 o 4 terços, el vertical seria més o seria menys. Llavors, sempre treballem el material més gran, el qual els ajustos són molt més precisos. El bo que té això és que qualsevol correcció de color és a temps real, treballant a 2K. Vull dir, no és d'esperar a fer render i després al volcar, quan nosaltres els hi passem el flame, a la meitat de temps del que seria. Sí, però és el doble de temps real. És capaç de processar el doble. Si és negatiu, tot el que entra aquí és logarítmic. Així tenim tota la informació de blancs, negres. Nosaltres podem rescatar cremats o negres. Es fa la correcció de color. Nosaltres treballem per nodos, no més que per capes. Sí, tipus de l'arbre. Sí. Em sembla que és com la del Flame, no? Sí, tipus del Flame. És com la del Flame. I llavors aquesta és una màquina nova, que actualment podem fer selecció de colors infinites, màscares infinites, podem traquejar, podem dibuixar-les, que abans només podíem fer cercles o quadrats. I llavors es van sumant. Llavors, en comparació abans, que estàvem limitat amb 3 màscares, ara és que és infinit. El que se'ns ocorreixi és que ho pots posar en pràctica.